L'entitat Acidia ha denunciat que les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta no han previst l'accés en transport públic per a les persones amb discapacitat. De fet, la presidenta d'Acidia Ebre, Paquita Gomis, ha assenyalat que també és molt complicat aparcar per a les persones amb discapacitat o mobilitat reduïda. Però, per exemple, ara que hi ha obres a l'Hospital Verge de la Cinta, la parada que hem posat, de més a més, gratuïta per a poder traslladar la gent perquè no pugin amb els cotxes cap allà dalt, que és un problema greu, no està adaptat a l'autobús que han posat. Llavors és una altra discriminació i nosaltres hem, per mala sort hem d'anar sovint a l'hospital perquè hi ha més revisions. Llavors també se'ns complica molt, perquè com que no podem pujar a l'autobús, llavors anem amb el cotxe, però allò és un caos a l'hora d'aparcar. Has de perdre un munt d'hores anteriors a la cita que tinguis per esperar-te com puguis en doble fila i esperar que es produeixi un forat amb les condicions d'espai que necessitem per a baixar del cotxe. Perquè quan hem de baixar cadires no ens serveix un aparcament de mides ordinàries, necessitem més espais. En aquest sentit, Gomis ha remarcat que els aparcaments dels centres hospitalaris han de preveure les necessitats de les persones discapacitades que hi arriben amb vehicle privat. Que hi ha gent que treu la cadira pel lateral i no es pot posar en bateria si no hi ha un espai ample. Hi ha gent que traiem la cadira pel darrere, el maleter, llavors necessitem espai pel darrere i que no se'ns posi ningú apretat i suma i sigue. En canvi, Gomis ha agraït l'aposta de l'empresa Autoescoles Montesó, que ha adquirit el primer cotxe de pràctiques adaptat per a persones amb discapacitat de les Terres de l'Ebre. Que segurament no li serà rentable, però que ha posat un plus social a l'empresa. I com que l'Autoescola Montesó té seu a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, doncs és de molt agrair que hagi posat aquest cotxe a disposició del nostre col·lectiu, perquè això facilitarà sobretot a les dones, que són les que més se sobreprotegeix i les que més se tanquen a les... D'altra banda, Gomis ha avançat que Acidia es reunirà la setmana que ve amb tots els ajuntaments ebrencs per fer una diagnosi de l'accessibilitat dels equipaments culturals. Perquè vam tenir una reunió amb el Servei Territorial de Cultura perquè volíem saber quins equipaments municipals són accessibles i també els escenaris. Hem fet una obra d'una peça teatral inclusiva i volem explotar-la i portar-la pels pobles, però no tenim escenaris on puguem representar-la. I clar, és que és tot. I ara la setmana que ve el Servei Territorial es va avisar a elaborar conjuntament un qüestionari i tindrem una reunió conjunta, telemàtica, amb tots els representants culturals o alcaldes, alcaldesses dels ajuntaments per poder també mirar aquest aspecte.